Mercabarna ha seguit creixent aquest any més i més. Podem parlar només de xifres i de l'activitat comercial que han generat les empreses de Mercabarna. Podem rememorar les fires on hem participat i els esdeveniments que hem organitzat, que ens han permès mostrar qui som i què fem. També ens podem centrar en la feina feta per mitigar l'impacte ambiental o reduir el malbaratament alimentari, per exemple, o detallar els reptes assolits pel que fa a la formació, impulsant projectes pioners i consolidant-ne d'altres d'èxit. Però més enllà d'aquestes fites, que us explicarem a continuació, aquest 2024 hem continuat posant al centre a la gent de Mercabarna, perquè són ells i elles que converteixen aquest recinte en un lloc tan singular, una comunitat que no s'atura, una família que alimenta un país sencer i que creix cada any més i més. Més actius. Més sostenibles. Més formats. Més connectats. Mercabarna, més i més.